Això que sembla un riu és realment un carrer, però en les darreres hores a Agramunt han caigut més de 130 litres per metre quadrat. Tanta pluja en tan poc temps va provocar que el riu Sió es desbordàs al seu pas pel poble. A les 4 de la matinada l'aigua baixava amb tanta força pels carrers del poble que la planta baixa d'una residència de gent gran es va inundar en qüestió de minuts. A l'interior dormien 4 dones que varen morir ofegades. El primer que he fet doncs, és entrar als baix, a la part de baix, per intentar salvar el que poguéssim. Mai trobat negat d'aigua fins aquí al pit i per tant he decidit de no continuar perquè era no era adequat. Els majors del poble asseguren que una desgràcia així podia ocórrer perquè la vila es va construir a la vorera del riu. Jo sempre ho vaig pensar, les coses com siguin. Ho vaig pensar, perquè van fer les cases, Des de la Generalitat ja han avançat que encara que la residència havia superat totes les inspeccions, es posarà en marxa una investigació. Caldrà obrir totes les investigacions necessàries per saber exactament què ha passat, com ha passat i per què ha passat. A les rodalies d'Agramunt s'han registrat en les darreres hores més de 1.000 incidències relacionades amb les pluges. S'ha hagut d'interrompre el trànsit ferroviari i els bombers han fet feina des de la matinada sense descans.